Aquesta peça es diu Edicola Mundo i és una versió d'una peça que es presenta a la Bienal de Venècia el 2015. Agafa l'estructura d'un quiosc d'un dia concret, és el 12 de març, i es reflexa el que és un quiosc italià amb totes les publicacions. El que he fet ha estat declinar-les i portar-les a un altre lloc, no? El conjunt el que fa és una mica parlar d'aquesta idea de la informació com un soroll, com una capa que ens invadeix i que, bueno, en el fons, és un soroll que no diu gaire. Jo treballo amb aquest tipus de qüestions aleatòries. Penso que qualsevol moment escollit a l'atzar pot aportar-nos molta informació. En aquest cas, el 12 de març va coincidir amb un moment especial dintre de la història recent italiana, que és quan Silvio Berlusconi va estar alliberat dels càrrecs per corrupció, d'instigació a la corrupció de menors. Llavors és una cosa bastant important per entendre la relació dels mitjans amb la política en el context italià. El quiosc és un lloc que se't permet tocar, sempre ho has de tornar, no estan a la venda en aquest cas, però és important que l'espectador s'apropi, toqui, perquè és aleshores quan descobreix què és el que amaga la peça. Tu quan agafes una revista, un diari, te n'adones que aquella revista, totes les revistes que semblen aquí que són diferents, totes són de fet la mateixa. El moment que tu agafes una revista, descobreixes que és una revista feta de portades únicament. De tal manera que el quiosc, la pell del quiosc s'ha construït únicament amb una revista. Som addictes a la informació, a l'espectacle d'informació. A Itàlia hi ha una paraula molt interessant derivada del període de Berlusconi que es diu el pornojornalisme, però que no només afecta les revistes, sinó afecta tota la premsa general. M'interessa el que és la publicació barata, el pulp, m'interessa el còmic, m'interessa les publicacions, les revistes, tot allò que moltes vegades no arriba als arxius, no arriba a les biblioteques. M'interessa com tot això, a sobre, construeix arquitectura, com construeix espais i com, a sobre, construeix circuits d'informació, no? Jo crec que l'interessant de l'exposició és que ens apropa a una manera d'entendre el llibre d'artista i la publicació en un format que va més enllà. La publicació genera una ombra, genera un espai, genera un eco, que el que fa és construir peces tridimensionals. En aquest cas, és una situació, la meva, que ens porta a una arquitectura, i aquesta arquitectura provoca en l'espectador que actuï d'una manera determinada, no?